doncs és un orgull pel municipi de Llançà acollir la 5a edició d'aquesta Oncotriatló aquí, al bell mig del port de Llançà, una fita esportiva, com bé sabeu, que en paral·lel és també una fita solidària, de fet jo diria que és el més important, en la qual tots els equips que hi acabaran participant, doncs els diners que han pagat, que han aportat, doncs repercutiran en les famílies i en totes les persones que estan patint la malaltia de càncer, sobretot per poder millorar les condicions de vida d'aquestes persones i de les seves famílies. És hora en aquests moments d'agrair a la seu local, en aquest cas en el senyor Joan Carles Subirats, i com no, a les 4 entitats, doncs em refereixo a l'Escoleta, a Tintoreres, al Club Ciclista de Roses i també a SK Kayak. Ha sigut un dia espectacular, magnífic, amb molt de sol, però tinc que dir per la gent que ha participat, han fet un gran esforç, primer a tirar-se a l'aigua, és bé, perquè l'aigua estava fresqueta, 19 graus més o menys, i han pogut nedar bé. Però després que han entrat dins de la bicicleta i que han entrat a córrer, la veritat és que han patit moltíssim, perquè està fent una calor bestial. A veure, jo els vull agrair molt als equips que han participat per l'esforç que han fet per poder arribar i per poder-ho fer. Just hem acabat ara la 5a edició d'una nova Oncotriatló, per tant, súper, perquè 5 doncs, ja és una cosa important, hem crescut d'equips, per tant, costa, però cada vegada hi ha més equips que es sumen, que ens venen a ajudar. He de dir-vos que just avui ja havíem recollit 17.000 euros, això són molts diners, i com a Oncolliga doncs, ens permet continuar treballant pels nostres objectius, que és ajudar el malalt de càncer i els seus familiars. Per tant, què més us puc dir? Que estem molt contents que hi hagi aquesta nova edició de l'Oncotriatló. Doncs des de la delegació de Llançà volem agrair un any més la tasca de tots els voluntaris i voluntàries que han permès millorar respecte a edicions anteriors, i això s'ha demostrat també amb les felicitacions i mostres d'agraïment que han vingut per part dels equips participants, que han vist aquestes millores. Gràcies també a Protecció Civil, que és una novetat respecte a anys anteriors. I per acabar, doncs, agrair a tothom que s'ha involucrat en un projecte d'aquest tipus i que fa que cada edició sigui millor. Gràcies a tots.